Margaret Costum, una vagadonet, la clase trabajadora empatiza una tardirete contra el Estado tres condición de vida. La factura de la luz no ha dejado de escuchar. Habiendo aumentado que este último mes de marzo en un 45,4% respecto al año anterior, la entrada en vigor de la reforma de las tarifas horarias de la luz no va más que continuar siendo insostenible la vida de muchas familias al nuestro país y provocará el aumento de la factura de la llum en los nostres llars. I com no, a més ens tornen a fer responsables als més vulnerables. Si pagues més, serà perquè no canvies els teus hàbits i horaris. Alguna cosa que resulta implantejable en qualsevol casa de veïns. Queda clar, hi ha dues classes i nosaltres, tots els treballadors i treballadores, sempre eixim perdent. Les grans empreses, que entre 2019 i 2020 han guanyat 8.000 milions d'euros, com Iberdrola o Endesa, membres d'aquest sistema capitalista podrit i que atenta contra la vida, seran una vegada més les grans beneficiades. I tot això, baix la complicitat d'aquest govern i els anteriors, incapaços de canviar el sistema energètic i el seu règim tarifari en benefici de la classe treballadora. La classe treballadora i els sectors populars no podem aguantar més. Amb un augment cada vegada major de la precarietat laboral, l'augment de la pobresa i la vulnerabilitat social d'un percentatge cada vegada més alt de la població, els desnonaments, sumat a la crisi sanitària provocada per la Covid-19, que ha demostrat una vegada més que els continus atacs i retallades als serveis públics, com ho és la sanitat pública, deixen moltes vides pel camí. Què més voleu de nosaltres? I mentre tot això succeeix, els mitjans de manipulació ens plantegen com centenars de persones, moltes d'elles menors, intenten salvar les seues vides de la misèria, la fam o la guerra com una amenaça. No podem caure en aquest parany barat. La solidaritat de classe és imprescindible i també saber assenyalar l'opressor. Assenyalarem els culpables d'aquesta farsa, que només beneficia a uns pocs i que deixa desemparades a les currants i les seues famílies. Proposem la creació d'una empresa pública que actua en el mercat energètic amb l'objectiu d'abaratir la factura energètica i afavorir la producció d'energia renovable. Així mateix, apostem per una progressivitat del preu de l'energia en funció del consum, de tal manera que es garantisca un preu menor per a les necessitats bàsiques de les llars. Ara bé, sabem que aquestes mesures només serviran per a reformar un sistema injust i fonamentat en el monopoli i la propietat privada, i que, per tant, només es resoldrà amb la nacionalització dels sectors estratègics, entre ells el de la producció i distribució de l'energia, que han de deixar de ser un negoci que genera desigualtat per a convertir-se en un bé públic i comú que atenga les necessitats de les classes populars. Només organitzades en els nostres barris, en els nostres centres de treball, en els nostres instituts i universitats, podrem parar aquesta nova ofensiva contra la classe treballadora i totes les que continuaran i continuarem patint si no actuem. No pagarem la vostra crisi. Visca la lluita de la classe treballadora! La crisi del sistema! Que la...